Paral·lelament al que és la urbanització, la inversió que es fa amb els projectes cofinançats amb el FEDER, el que s'interessa molt és donar a conèixer entre la ciutadania i entre els més joves, sobretot, les accions cofinançades. El que hem fet és pensar com podríem fer arribar d'una manera entenedora i el més lúdica possible el que estem fent a les operacions incloses amb l'EDUSI als nens. Hem anat adaptant una mica les diferents accions que s'han anat fent en cadascú dels projectes a l'objecte del que s'havia fet. Per posar un exemple, doncs, amb el cas del carrer Caracas, el que es va fer és, de manera consensuada amb el centre educatiu i fent-lo coincidir amb el seu projecte educatiu, el tema de l'urbanització del carrer Caracas, que l'han reconvertit d'un carrer que era un polígon industrial amb un espai d'estada i d'unió entre els dos barris de Baró de Viver i Bon Pastor, perquè de fet el barri de Baró de Viver està molt allà de la ciutat. El que es va plantejar era un matí una activitat amb el carrer que amb uns guixos poguéssim dibuixar i fer unes activitats amb aquell carrer que prèviament, com havia comentat, era d'un polígon industrial. Ella deia que voluntari volia salir i aixecava la mà, anava ahí i li donava un paper i tenia que dir què ha canviat d'abans a ara. Els canvis que han fet l'Ajuntament de Barcelona i hem anat i hem dibuixat a les tiges. Abans no hi havia tantes plantes, hi havia molts cotxes aparcats. Ara està molt més bonic, hi ha més plantes i no hi ha tants cotxes per aparcar i és menys peligrós. Hi ha més espai, hi ha bancs, pots seure, pots riure, hi ha més naturalesa. Mola. Un altre exemple que podríem considerar, que s'ha fet així, amb les escoles del barri, és el pont de Sarajevo, que connecta dos barris, Trinitat Vella i Trinitat Nova, i és un pont que està sobre la Meridiana. S'ha reconvertit en un espai d'estada, un mirador sobre el que és la Meridiana, i el que es va fer és que els nens del barri, nens que viuen en una Trinitat i han de creuar pel pont i travessar aquest pont per anar a l'escola que està a l'altra Trinitat, que ens expliquessin la seva experiència amb un vídeo que vam fer. I posteriorment el que s'ha fet com a activitat és portar els nens de l'escola, se'ls va ensenyar aquest vídeo, portar els nens de l'escola per l'entorn explicant-li als nens els criteris d'urbanització. Van fer una activitat de fer uns planters amb materials reciclats. Abans no hi havia plantes i era molt poc espai per persones. En canvi, és un lloc molt bonic per passar, per seure, perquè també hi ha bancs. Ara ha canviat molt perquè abans no hi havia tanta natura i ara hi ha més natura i això fa que hi hagi més contaminació i els cotxes van més lents. Les plantes y la estructura. Que ahora tenga energía natural y que tenga plantas. Primero, hay buenas vistas y segundo, porque pueden pasar personas y coches y se pueden hacer fotos y todo eso. Que se puede ver bien los coches y que puedes pasar por él y las flores. Els companys de la classe poden anar a l'escola més fàcil y més tranquilos. Cuando pase por el puente, recordaré su historia. De casa hemos traído una botella, la hemos cortado por la mitad y hemos plantado una planta que nos da tomate cherry y pues la llevaremos a casa para poderla regar y tener tomate cherry. Ay, sí, y tengo un nuevo reto de cuidar mis plantas.
la plaça de les Dones el que es va fer molt vinculat amb l'esperit del projecte, que era la participació de la dona, la figura de la dona i el tema de gènere en l'urbanització de l'espai, doncs es va fer una jornada amb el que es va fer un taller de poesia. El que hem fet és recuperar aquesta idea del taller de poesia per amb els nens fer una gincama amb el jardí, de manera que els poemes es dividien en petits trossos que es repartien per tot el jardí i que l'havien de buscar. Aprofitant aquesta gincama i aquest espai lúdic, el que es feia era explicar el criteri de per què i com s'havia urbanitzat aquest espai. Pues m'agraden les plantes, són molt boniques, i també m'ha agradat molt la gincana, és molt xula. Ens ha agradat molt la gincana perquè el meu grup i jo hem estat buscant-les i ha sigut molt divertit buscar-les per la natura i no sé, ens ha agradat molt. A nosaltres ens ha agradat molt fer la gincana perquè hem quedat segones, que això ens posa molt contentes, i a més la gincana era molt divertida, ens ajuda també a entendre una mica tot el de la plaça de les Dones. Sí, perquè és molt divertit i m'ha agradat molt perquè mai he fet una gincana i ha sigut la meva primera gincana i m'ha agradat molt. Es cuiden molt a les plantes i s'han fet molt verdes i boniques i així es pot estalviar una mica d'aigua. És que abans hi havia un pàrquing aquí i tot el que heu fet de l'aigua i tot això, de que ara ja no van regant ja directament amb la pluja. Jo sabia que es deia plaça de les Dones, però no sabia que havien fet una cosa d'urbanisme de gènere o alguna cosa així per ajudar les dones a que no tinguin tants problemes amb llocs foscos i coses així. Jo crec que és molt bonic perquè prefereix això que un pàrquing on no hi havia llum ni res i ara està molt més bonic, hi ha moltes més plantes, molta més llum. Com és un homenatge a les dones i em sembla molt bé perquè les dones han lluitat molt per la seva vida i llavors s'ho mereixen. Aprofitant el Dia d'Europa, que és el maig, doncs el que vam fer és fer aquestes activitats amb totes les restriccions que hem tingut del coronavirus, que no ha estat possible fer actes públics ni res de cara a la ciutadania en directe per entendre'ns, però sí que ens permetia aprofitar les escoles que estaven donant classe per fer aquesta activitat, doncs, per donar a conèixer el Dia d'Europa. Sí, de que era el 9 de mayo, de que se celebrara en Europa, el Día de Europa. Europa se divide en unos países, ¿no? Entonces esos países han donado dinero para hacer muchas cosas como es lo del puente Sarajevo, que sea un poco más verde. Els països d'Europa van ajudar a decorar el pont i millorar. Que no sabia que el 9 de maig era el Dia d'Europa i que em sembla molt bonic tot el treball que heu fet, totes les dones, i pues que m'ha agradat molt tot el que heu fet. M'ha semblat molt interessant que Europa hagi ajudat a fer aquesta plaça. Pues a mi em sembla que està molt bé, no? Que a Barcelona hem començat com aquest projecte amb Europa i que m'agrada, no? Que es facin coses així feministes.